Miquel Ramon Martí, arqueòleg, pot dir de manera verídica que l'aqüeducte romà que passa per la nostra Comunitat Valenciana és el major d'Espanya pels seus quasi 100 quilòmetres de longitud. Fins a hores d'ara, qualsevol informació sobre l'aqüeducte no era vertadera. Bé, fins ara se coneixien fragments d'aquest superaqüeducte que naixia en Tueja, en Tóixar, i després arribava fins a Domeny el Vell. Allí es perdia, després de 28,6 quilòmetres, el trajecte. Unos dient que anava per cada no sé on, per a Verge, altres cap a Villar d'Arzobispo, altres que se desapareixia, però clar, vaig trobar la comunicació en baix amb el riu. Després vaig mirar les fotografies aèries i visitant el lloc i veus que va continuant. Està el pantà de l'Origuilla, que ho tapa avui en dia, però tenim fotografies antigues que se veu el camí de la séquia, perquè després va ser una séquia, i vas baixant. Després trobes a meitat de trajecte l'aqueducte romà del Calicantos, de Xestalgar, que ningú posa en dubte que és Roma, que està a la meitat del camí, a la mateixa altitud, a la mitjana, i per últim sabem l'últim tros, que és el que va de Vilamarxant a València. Per tant, tenim el principi, el final i una meitat. El de la meitat dient que no s'havia acabat, ja vaig demostrar que s'havia acabat. L'únic que feia és connectar. Entonces, he connectat aquests trossos que se coneixien i realment han aparegut 50 quilòmetres més pràcticament. Ja tenim l'aqueducte més llarg de la península Ibèrica, el 6è de l'imperi romà, però res que veure amb el de Constantinoble, que tenia 450 quilòmetres de llarg. Pues mira, ara hem ampliat el territori de València, que ara ja arriba fins a Tóixar, perquè tot això ho va fer València i tot el territori que ocupava des de l'aqueducte, tota aquesta gent que vivia allí pagava els seus impostos per a beure aigua, etc. És a dir, estem redescobrint el territori d'una gran ciutat, estem redescobrint una obra magnífica de la romanitat. Miquel ens conta quins són els seus plans ara, després d'haver-se descobert aquesta gran notícia que s'ha fet viral als mitjans de comunicació. En aquests moments el que vaig a fer pues, és fer conferències especialment als pobles i això per a intentar que se recuperen. És la València de l'interior, la València abandonada, la València oculta, entre cometes, i que puguen aprofitar aquest descobriment per a potenciar el seu turisme, el seu espai natural i el seu patrimoni. I poder almenys deixar zona que tinga recursos per a la seva gent jove i poder tindre un futur. I este passat es ajudarà per al seu futur. Seguirem de prop aquesta informació per seguir-los comptant.